dones, homes, parlem. Parlem de com ens relacionem. Parlem del que encara no està solucionat avui en dia. Jo penso que potser el que cal és fer algunes cursets o formacions d'homes perquè estem com desajustats. Estic veient matrimonis en els quals la dona és intel·ligent, té una bellesa, econòmicament és correcta, i hi ha un decalatge important perquè l'home se sent de menys molts cops. Potser hi arrossega una inseguretat, però veig matrimonis que es desfan per aquesta sensació de que la veuen molt més potent i que pensen que ells, possiblement, es pensen que no les necessiten, que elles no els necessiten amb ells. Què està succeint en les relacions de parella? Què està succeint a la societat? Resulta que jo desitjo que la meva dona treballi, sigui intel·ligent, faci coses, puc intercanviar, però la de la veritat no sé per què no ho vull. Vull que depengui de mi. Això m'ho he trobat en alguns casos, no m'ho invento pas. Què està succeint? Hem de renovar el sexe masculí també. Dones, s'han de reivindicar, necessitem equiparació de sous, necessitem conciliació laboral familiar. És molt important. Per què no es paga un sou per treballar a casa? Per què no es cotitza això per la jubilació? Pensem en fórmules. Doneu-li una volta. És molt important formar homes, canviar les idees, formar país. Gràcies.